Benvinguts al Centre López Vicuña. Tenint en compte que no ha estat possible realitzar una jornada de portes obertes presencials, hem elaborat aquest material amb l'objectiu d'informar totes les famílies i els alumnes. El nostre és un centre concertat de nivells postobligatoris, cosa que implica que els alumnes que accedeixen al nostre centre són tots nous. A més, estem situats al barri de l'Eixample, molt cèntrics, i això facilita molt l'accés al centre amb diferents transports públics que es troben molt a prop. Al centre impartim 4 cicles formatius de grau mitjà, que són atenció a les persones en situació de dependència, farmàcia i parafarmàcia, gestió administrativa orientat a l'àmbit jurídic i cures auxiliars d'infermeria. A la pàgina web trobareu els dossiers informatius de cada un dels cicles. En aquesta presentació us explicarem les característiques comunes d'aquests 4 cicles, que són les que també defineixen els punts principals del nostre projecte educatiu de centre. Som un centre concertat que formem part de la Congregació de Religioses de Maria Immaculada. El nostre projecte educatiu es basa en els següents aspectes. Primerament, una relació molt propera dels professors amb els alumnes. Realitzem una personalització en tot el procés d'aprenentatge. La nostra és sempre una mirada oberta cap a l'alumne. Un dels trets més importants del nostre ideari és l'acompanyament, el seguiment, l'acollida de l'alumne per part del tutor i la resta de professors. Per aquest motiu, a primer curs cada cicle té 2 tutors, justament per garantir la personalització, el seguiment i l'orientació dels alumnes. La comunicació amb les famílies també és molt propera. La fem a través d'una plataforma per tal d'explicar el seguiment i l'acompanyament dels alumnes periòdicament i també fem entrevistes personalitzades, trucades. En definitiva, utilitzem els recursos necessaris per tal d'intercanviar la informació amb les famílies. Dins de l'acció tutorial treballem molt la cohesió del grup. Al ser nous tots els alumnes, des dels primers dies invertim força temps en dinàmiques de coneixement i altres propostes que faciliten l'acostament entre els alumnes. Això ho treballem durant tot el curs, perquè pensem que és important mantenir una dinàmica positiva a l'aula i un bon ambient de classe. Formem part del programa Activa FP del Departament d'Educació. La metodologia que es porta a terme a l'aula ajuda els alumnes a desenvolupar-se competencialment de cara a les pràctiques que realitzaran i, sobretot, de cara al seu futur lloc de treball. No només són importants aquestes competències professionals basades en el lloc de treball, sinó també les competències personals i socials, com la responsabilitat, l'organització, la puntualitat, l'autonomia, la creativitat, el treball en equip. Totes aquestes competències les entrenem durant l'escolarització tant al centre educatiu com a les pràctiques que realitzaran a les empreses. Els cicles són pràctics, la qual cosa no vol dir que no s'hagi de treballar o que l'alumne no s'hagi d'esforçar. Treballem molt per projectes, reptes, casos pràctics i preparem diferents propostes que posteriorment podem aplicar a les pràctiques. També l'empresa ve al centre educatiu per tal de mantenir una coordinació escola-empresa fluida. A més, desdoblem moltes de les hores que els alumnes fan a l'aula taller per tal que puguin aprendre més i de manera més personalitzada. L'avaluació es realitza de manera continuada. Es fan proves escrites, però no són les úniques notes que l'alumne obté. També formen part important de l'avaluació els projectes, els casos, exposicions, intervencions a les empreses i sobretot el treball a l'aula. Valorem moltíssim l'esforç de l'alumne de manera continuada. I a la meitat de cada avaluació es lliura a les famílies un informe qualitatiu de cadascuna de les matèries. D'altra banda, durant el curs oferim diferents propostes de caire més personal als alumnes, a les quals, de manera voluntària, decidiran si hi volen participar. Per exemple, els tallers d'interioritat, on es treballa l'autoconeixement, la relaxació, l'estat corporal. L'alumne que vulgui pot aprofundir-hi més i donar al taller un sentit cristià. El centre disposa d'un gran ventall d'empreses col·laboradores que funcionen molt bé a nivell pedagògic i on l'alumne hi fa un bon aprenentatge. El llistat d'aquestes empreses el trobareu al full informatiu de cada cicle. Un tutor de pràctiques fa el seguiment de cadascun dels alumnes a l'empresa i està molt en contacte tant amb l'empresa com amb l'alumne. A més, com que el tutor també té l'alumne a classe, la comunicació sempre és molt fluida. Les pràctiques s'inicien a finals de maig del primer curs, cap al dia 26 de maig aproximadament, a excepció del cicle de cures auxiliars d'infermeria que les fa en alternança. Aquest període de pràctiques es pot allargar fins al dia 9 de juliol aproximadament.
Els beneficis de temporitzar les pràctiques així són, d'una banda, que els alumnes realitzen aquest primer període sense classes lectives, només fan pràctiques, i d'altra banda, que el segon període de pràctiques es continua a segon curs. Per concretar les característiques de les pràctiques del cicle de farmàcia i parafarmàcia, contacteu amb el mail de direcció, que us facilitarà la informació necessària. Oferim els cicles en modalitat presencial i semipresencial. La matrícula semipresencial té com a finalitat facilitar l'accés als ensenyaments de formació professional a les persones que no poden assistir presencialment a totes les hores lectives. Per sol·licitar la modalitat semipresencial, cal acreditar motius laborals, tenir cura d'altres persones o qualsevol altra circumstància excepcional. Aquesta incompatibilitat amb l'horari lectiu s'ha d'acreditar documentalment i en aquest cas el tutor realitza un horari personalitzat. Cal assistir presencialment almenys a la meitat de les hores previstes per al crèdit o unitat formativa. L'horari dels cicles és intensiu. El torn de matí és de 8 a 14:15 hores i el torn de tarda de 14:15 a 19:30 o 20:30 hores. Esperem que tota aquesta informació us hagi estat útil i que ens conegueu una miqueta més. Per a qualsevol altra informació podeu consultar la nostra pàgina web. Fins aviat!